Imagino que si has arribat fins aquí és perquè tens entre les teves mans la targeta d'Animarius. És una targeta 100% sostenible, fetes artesanalment amb fibres de cotó i sense químics. Vols veure com cobren vida? Primer, necessites un test i una mica de terra. Tot seguit, poses aigua al test i els trossets de la targeta a sobre. Per últim, ho cobreixes tot amb terra. Ara només et faltarà mirar-les créixer. Però no t'adormis. Rega-la quan tinguis set. Posa-la al sol perquè estigui contenta i tingues paciència. Els desitjos que es planten sempre es compleixen. Animarius, cultivant somriures.